Cocodril Club. La banda sonora de la teva vida. Cocodril Club. El programa Revival de l'Albert Malla. Hola, cocos. Gràcies per tornar a la ràdio. Per estar novament o potser per primera vegada en connexió. Algú va dir... Estimem, sense preguntes, i ens estimaran sense respostes. Aquesta que estem estrenant serà una hora molt especial del Cocodril amb algunes de les meves cançons més especials. La majoria són poc conegudes, però crec que us resultaran agradables. La primera està considerada una de les millors balades del pop dels anys 70, on brillen els teclats, el sintetitzador, el líder del grup Brett, David Gates, i altres músics al seu costat, també boníssims, van fer aquest Guitar Man, el guitarrista. The guitar man. Who's gonna steal the show? You know, baby, it's the guitar man. He can make you love, he can make you cry. He will bring you down and he'll get you high. Something keeps him going. My find another place to play. Night after night, who treats you right? Baby, it's the guitar man. Who's on the radio? You go listen to the guitar man. Then he comes to town and you see his face. Take his place. Something keeps him drifting miles and miles away, searching for the songs to play. Then you listen to the music and you like to sing along. You want to get the meaning out of each and every song. Can you find yourself a message and some words to call your own and take them home? Begins to falter and the crowds are getting thin, but he never seems to notice. He's just got to find another place to play.
veig com gira a 33 revolucions per minut al vinil original, publicat el 1973, d'aquest Guitar Man, el guitarrista David Gates, al capdavant del grup Brett. La pròxima és de 1990. És un so autèntic, sense artificis, no comercial, únic. És Neil Young. Over and over. Una i una altra vegada. M'encanta escoltar-lo. Desitjo que a tu també t'agradi molt. Vell amic Neil Young. Over and over again, my love. Over and over, des de 1990. Over and over again with you. Una i una altra vegada. Over and over again, my love. Escoltes Cocodril Club. El programa revival de l'Albert Malla. Aquest és un programa musical d'autor. Una espècie en perill d'extinció a la ràdio actual que es va posar en marxa el llunyà octubre de 1993 i que ara pots escoltar a través de més de 100 emissores que l'emeten en diferents dies i horaris arreu de Catalunya, Andorra i les Illes Balears. També pots escoltar-nos en diferit quan et vagi bé, quan et vingui de gust. És fàcil. A través de les plataformes iVox.com, Spotify o podcast de Google, descarrega't els últims programes emesos si no et vols perdre res i porta'ls amb tu allà on vagis. Quan passeges, quan vas en bus, en metro,
quan tens ganes de no fer absolutament res més. Tot i que la ràdio continua sent l'únic mitjà de comunicació que et permet fer qualsevol cosa mentre l'escoltes. Això val la pena tenir-ho en compte, sobretot per als que s'han oblidat d'escoltar la ràdio. Ja sé que no és el teu cas. Aquesta hora és especial, amb algunes de les meves cançons més especials. L'irlandès Richard Harris ha passat a la història sobretot com a actor, com un molt bon actor de pel·lícules com Camelot, Rebelión a Bordo, La Bíblia, però sobretot per aquella que es va dir Un hombre llamado caballo de 1971. Però Richard Harris es va atrevir a gravar un disc que per molts musicòlegs és una de les 10 millors cançons de la història. MacArthur Park. Bé, és més que una cançó. En el tema hi ha dos o tres cançons diferents. Destaquem el brillant break instrumental del mig. Donna Summer, és veritat, va fer una versió, però una bona versió, però que no tenia gaire a veure amb aquest MacArthur Park de Richard Harris. For us, girl, it ran one step ahead as we followed in the dance. Between the parted pages and were pressed in love's hot fevered iron like a striped pair of pants. The spark is melting in the dark, all the sweet green icing flowing down. Someone left the cake out in the rain. I don't think that I can take it, 'cause it took so long to bake it, and I'll never have that recipe again. Oh no. I recall the yellow cotton dress foaming like a wave on the ground around your knees. The birds like tender babies in your hands, and the old men playing checkers by the trees. This park is melting in the dark, all the sweet green ice flowing down. Someone left the cake out in the rain. I don't think that I can take it, 'cause it took so long to bake it, and I'll never have the recipe again. I will use it.
things that I desire, and my passion flow like rivers through the sky. And after all the loves of my life, oh, after all the loves of my life, I'll be thinking of you and wondering. Espectacular, MacArthur Park de Richard Harris, que va viure entre 1930 i 2002. El seu únic disc, aquest que acabeu d'escoltar, es va publicar el 1968. I en aquesta hora d'algunes de les meves cançons especials volia posar alguna cosa de la Electric Light Orchestra, però m'agraden tantes que he estat incapaç d'escollir només una. I per això us posaré per primera vegada en el programa un mix que es va fer promocional, no es va posar a la venda el 1990 per recordar alguns dels seus megahits. Ens el van regalar els de la ràdio en format de maxi-single, és a dir, un d'aquells vinils que era tan gran com un long play, però que perquè s'escoltés millor girava 45 revolucions per minut, i porta el que jo crec que va ser el seu primer èxit comercial, Living Thing, barrejat amb Don't Break Me Down, Sweet Talking Woman, Dulce Mentirosa, que es va dir aquí, amb Alive, el tema principal de la pel·lícula Xanadu, amb una preciosa Olivia Newton-John, també Shine a Little Love i Roll Over Beethoven, un petit recitalillo de la Electric Light Orchestra. I mean, come on, give me a break. Like magic. Oh.
Roll Over Beethoven, abans Shine a Little Love, I'm Alive, Sweet Talking Woman, el Don't Bring Me Down, i començant per el Living Thing. Aquest és un mix promocional que el 1990 ens van enviar a la ràdio en format de maxi single a 45 revolucions per minut, recordant alguns dels grans mega hits de la ELO, la Electric Light Orchestra, a finals dels 70 i principis dels 80. Una hora d'especials que espero que t'agradin. Jo m'ho estic passant molt bé, recuperant, per exemple, ara Tim Harding. Bueno, Tim Harding és poc conegut en aquest país, però va ser una part fonamental de la cultura folk de l'anomenat Greenwich Village als anys 60 i va participar en el mític festival de Woodstock de 1969. Era nord-americà i, malauradament, només va viure 40 anys a causa d'una sobredosi d'heroïna. Escoltem una cançó que ell va escriure al 65, Reason to Believe, que després van versionar, per exemple, els Carpenters, i l'any 71, Rod Stewart. If I listened long enough to you, I'd find a way to believe that it's all true. Knowing that you lie straight face while I cry, still I'd look to find a reason to believe. Someone like you makes it hard to live without somebody else. Someone like you makes it easy to give. Never think of myself. If I gave you time to change my mind, I'd find a way to leave the past behind. Knowing that you lied straight face while I cried, still I'd look to find a reason to believe. If I listened long enough to you, I'd find a way to believe it's all true. Knowing that you lied straight face while I cried, still I'd look to find a reason to believe. Reason to believe. Raó per creure. I quina llàstima que s'hagi acabat. M'ha resultat molt curta. Si ara estigués sol, la tornaria a posar a 2, 3, 4, 5... Normalment hi ha un promig de 7 cops quan m'agrada una cançó. Però estàs a la ràdio i al seu màgic món de sensacions.
Tranquil, no pateixis. Diuen que allà on hi ha música no pot haver res de dolent. I aquesta és música d'aquella que entra directament per la vena. M'ha encantat recuperar Tim Harding, perquè aquí procurem no oblidar-nos de res ni de ningú. I sovint, en el Coco, escoltaràs cosetes guapes que pràcticament ja només sonen aquí. Com aquell personatge que a mi sempre m'ha caigut molt bé, Willie DeVille, que va fer una banda que es va dir Mink DeVille, amb una cançó que va publicar el 95, que es diu I Love You Still, encara t'estimo, amb un cert toque mariachi. Bueno, és que Willie DeVille va ser un tipus molt especial, nascut a Connecticut, als Estats Units, el 1950. A partir del 85 va començar a treballar en solitari, sense la seva banda Mink DeVille, i malauradament ens deixava el 2009. Encara t'estimo. Willie DeVille, el 1995. I Voces Cacs. Fixa't quina coseta més maca.
Es diu Fly Like a Bird. Voces Cags, d'Ohio, del 1944, és cantant, guitarrista, compositor i també empresari. Va muntar un local per fer música en viu, que és això que tant trobem a faltar a casa nostra. Hi ha poques ciutats, pocs pobles que tinguin de manera estable locals, bars musicals o locals en general, on es faci música en viu. Nosaltres, quan vam poder organitzar la sala de festes Cocodrilo Club, que va funcionar de manera estable des del 97 fins al 2005, a totes les sessions de dijous a diumenge presentàvem actuacions en directe de totes les bandes històriques, aquelles que més us agraden als cocodrils. Bueno, però escoltem a Voces Cags amb aquest vol com un ocell. But I thank the Lord we won't be having any more. Then the baby heard the sweetest sound he'd ever heard. In tones so beautiful he hung on every word. She sang, "Hush, my love, granny's little dove is gonna take to the sky." On such a night he learned to fly like a bird. Now the years have passed, memories come and go. He hears that voice that rocked him gently so. Here come will descend, and there's peace at the end of the darkest night. Sometimes I cry, sometimes I fly like a bird. És la música de Voces Cags. Hey, calm will descend, and there's peace at the end of the darkest night. Sometimes I cry, sometimes I fly like a bird. Fly like a bird. 1994. Algú va dir: el passat és un lloc en el temps. El present, les conseqüències. Ah, i el futur. El futur no existeix. Radio Marca. Això és Cocodril Club.
el programa Revival de l'Albert Malla. Aquesta és una hora especial del Coco dedicada a compartir, a descobrir, a tornar a gaudir algunes de les meves cançons més especials. La majoria són poc conegudes, però jo crec que poden agradar a la primera perquè resulten realment agradables per transportar-te a mons millors. La pròxima és de 1984 i de Randy Crawford. Se la coneix com una de les llegendes de la música popular negra. La cançó és One Day I'll Fly Away. És a dir, que qualsevol d'aquests dies començaré a volar molt lluny. Per cert, que aquesta la cantava Nicole Kidman a la pel·lícula Moulin Rouge. Thank you.
música elegant, amb molta categoria. One day I'll fly away. One day I'll fly away. Algun dia volaré molt lluny. Randy Crawford. Des del 1984. Ei, has connectat amb el Coco. Cocodril Club. Amb Albert Malla. Si em vols explicar qualsevol cosa o consultar-m'ho, o si vols dir-me alguna cosa, pots posar-te en contacte amb el programa a través de correu electrònic. Envia'm un e-mail a cocodrilclub@gmail.com. Cocodrilclub, tot junt, @gmail.com. I Tom Waits. Ah, fa segles que no escoltem a Tom Waits, això. Això s'ha d'evitar, per això ara mateix ho fem amb un tema que ell va publicar el 1973, que sempre que l'escolto m'emociona. Hope I don't fall in love with you. Espero no enamorar-me de tu, perquè enamorar-me em fa sentir deprimit. La música sona, em mostres el teu cor perquè el vegi. Tinc una cervesa i ara escolto com m'estàs trucant. I jo espero no enamorar-me de tu. Tom Waits, amb el seu to aspre, amb la seva veu podríem dir que diferent. Algú va dir que la veu de Tom Waits és com si hagués estat submergit en un dipòsit de bourbon, fumat uns mesos, i al portar-lo fora, aplastat per un cotxe. Well, I hope that I don't fall in love. Falling in love just makes me blue. Well, the music plays and you display your heart for me to see. I had a beer and now I hear you calling out for me. And I hope that I don't fall. Well, if you sit down with this old clown, take that frown and break it. Before the evening's gone away, I think that we can make it. And I hope that I don't fall in love with you. Now the night does funny things inside a man. Tomcat feelings you don't understand. Well, I turn around to look at you, you light a cigarette. I wish I had the guts to bum one, but we've never met. And I hope that I don't fall in love with. Lonesome just like me. And it being late, you'd like some company. Well, I turn around to look at you. You look back at me. You've
guy you with is up and split the chair next to you free. And I hope you don't fall in love with me. Now it's closing time. Off of drinks, I'll have another stout. Well, I turn around to look at you, you're nowhere to be found. Search the place for your lost face, 'cause I'll have another round. And I think that I just fell in. I don't fall in love with you. Espero no enamorar-me de tu. Cantava Tom Waits el 1973. I ara una que va passar pràcticament desapercebuda dels Moody Blues i que sempre m'ha agradat molt. Els Moody Blues eren aquells que, els de Noches de Blanco Satén, que sempre passaran a la història per aquell gran hit, aquell temazo, no? Funcionen des de 1964, però el 86 van publicar aquest tema, Your Wildest Dreams, els teus somnis més salvatges. S'està acabant aquesta hora especial del Cocodril dedicada a compartir, a descobrir o a tornar a gaudir algunes de les meves cançons més especials. Te'n posaria moltes més, però em sembla que només tinc temps per dues, així que anem ràpidament amb Bob Seger i la seva Silver Bullet Band i aquest tema de 1978. Bueno, no ha sigut mai número 1 en aquest país en el que, per sort o per desgràcia, ens ha tocat viure, però els Cocodrils no s'han oblidat mai d'ell. Take away my inhibition, take away my solitude, fire me up with your resistance, put me in the mood. Storm the walls around this prison, leave the inmates free, the guards deal me up another future from some brand new deck of cards. The chip off of my shoulder, smooth out all the lines. Take me out among the rustling pines till it shines. Oh, till it shines.
like an echo down a canyon. Never coming back as clear. Lately I just judge the distance, not the words I hear. I've been too long on these islands. I've been far too long alone. I've been too long without summer in this winter home. Still, if we can make the effort, if we take the time, maybe we can leave this much behind. La cançó es diu Till It Shines. Fins que brilli. Bob Seger, de Detroit, que per cert va decidir no fer mai més actuacions en directe quan va morir el seu saxofonista, Alto Reed, per càncer de còlon el desembre de 2020. Ha declarat: no puc sortir a l'escenari sense ell. I nosaltres acabem aquesta hora d'especials amb un personatge que ha agradat a diverses generacions. Cliff Richard, que va començar amb els Shadows d'acompanyants, després en solitari. Bueno, poca conya, eh? Cliff Richard ha venut 250 milions de discos. Mira que bonito esto, eh? Del 63. Don't talk to him. If some guy tells you I don't care and tells you lies while I'm not there, don't talk to him. No perdis la sintonia, cocodril. And if he tells you I'm untrue, then darling, here's what you must do, don't talk to him. Cocodril Club. And if he tells you I've been seen walking around with Sue and Jean, he's lying again. El programa Revival de l'Albert Malla. Do anything that you want to, but darling, this I beg of you, don't talk to him. Trust in me while I'm away, for I'll be true. And just remember, my true love is brighter than the moon above for only you. And if this guy should try to say my love for you is only play, merely a whim, just close your eyes and count to ten. Think of me again, but don't you talk to him. You want to, but darling, this I beg of you, don't talk to him. If you hear the words he has to say, he'll break your heart. Let your love for me grow strong while we are far apart. Oh, oh. So just remember what I say, trust in me while I'm away, for I'll be true. Just remember, my true love is brighter than the moon above for only you. And if this guy should try to say my love for you is only play, merely a whim, merely a whim, close your eyes, count to ten, think of me again, but don't you talk to him. Ei, has connectat amb el Coco? Sintonitzes Ràdio Marca Barcelona a la FM 89.1. També a través de l'APP gratuïta que pots descarregar al teu mòbil i per internet tant en directe com en diferit a radiomarcabarcelona.com. Allà trobaràs els últims programes emesos per escoltar en diferit o per descarregar a qualsevol raconet del món. radiomarcabarcelona.com. No perdis la sintonia. Ens trobaràs en antena els dissabtes al matí de 6 a 8.
Els diumenges, des de les 4 de la matinada i fins les 7, i de dilluns a divendres, cada matinada de 4 a 6. I atenció, amics, perquè el pròxim divendres, dia 7, a partir de les 11 de la nit, realitzarem aquest programa en directe cara al públic i adaptat a Sessió de Ball des de la plaça Can Rosés, a les Corts, allà al costat de l'illa Diagonal, i serà l'últim bolo d'estiu, ja fora de l'estiu, d'aquest cocodril. Festa oberta i gratuïta a gent de totes les edats. Mira't el calendari, perquè si ens estàs escoltant en diferit, potser la data ja ha passat. Parlo de divendres 7 d'octubre del 2022, 11 de la nit, plaça Can Rosés, a les Corts. Últim bolo de la temporada, amb moltes ganes de compartir amb tu una nit de festa, plena de bons records, repassant la història del pop-rock i, sobretot, no parant de ballar, que és un dels trucs per mantenir-se sempre jove. Ah, i parlant de ballar, recorda que després de 10 anys, només interromputs per la pandèmia, els diumenges a la tarda fem la nostra sessió revival a la discoteca Barrocos de Barcelona, al carrer Aribau 242, entre Diagonal i Travessera de Gràcia. Vine, ho passaràs bé. Radio Marca.